Deloris, demà és el dia més important de les nostres vides. Com pots abandonar-nos ara? Petita, jo he de pensar en la meva vida. Aleshores vull marxar amb tu. Què? Que vull marxar amb tu. Totes les altres tenen molt clar que aquest és el seu lloc. Totes han rebut la crida, però pot ser que aquest lloc no sigui per mi. O potser sí, no ho sé. Ai, petita, jo no sóc un sacerdot. Ja, però ets la meva amiga i necessito saber què m'estic perdent. Mai no m'he queixat i sempre he obeït. Mai no he contestat, he fet el que han dit. Jo sempre prudent, seguint la corrent, i jo no he sabut mai per què. Mai no he fet preguntes, mai cap discussió, ni mai he dut res que cridés l'atenció. Mai m'he revelat, la veu no he alçat, ni mai no he donat un parer. Aquells sentiments que amagava, la vida que he perdut, és tot el que tinc del que mai jo no he viscut. Ja, la vida és així. Mai no he nedat nua, perdut mai al nord, ni he anat a fer surf, ni he rigut molt, molt fort. I mai no he gosat llançar-me de cap, la por és qui m'ha fet recular. I mai no he vist França, ni m'he enamorat, de tot el que em manca no me n'he adonat. I jo que n'he tret de viure en secret, seguir sent discreta i ja està. I tots els desitjos que amago, tot el que m'he perdut, és tot el que tinc del que mai jo no he viscut. Però tu m'has donat un exemple del que puc ser, i jo, ara que sé el que sé, doncs com puc seguir ignorant que no val per res, si després d'una vida tancada aquí dins, tu que em pots ajudar, m'has d'ajudar. Petita, jo no sé, pots fer el que tu vulguis. Pots marxar o pots quedar-te, però has de triar tu soleta el teu camí. M'encantaria poder-te dir el que has de fer, però és que no puc. Però mira, saps què? Si de veritat necessites un canvi a la teva vida, tinc una idea. Té, això és per tu. En sèrio? M'encanten! T'agraden, Són les meves botes de fulana. De fulana? Fulana o mengana, ara no me'n recordo com es deia la botiga. No passa res. Moltes gràcies. Té, el meu rosari. No, jo no crec en això, petita, ja ho saps. Emporta't tal, per si necessites una mica d'ajuda extra. Deloris, hem de marxar. A on anem? A casa meva. En Curtis ja sap que ets aquí. He aconseguit avançar el judici a dimecres que ve, però hem de marxar. Disfruta les botes, petita. Vine aquí. Ui. Des d'ara endavant, més forta he de ser, ja prou de dubtar, per fi en mi creuré, sabent el que vull, el dia és avui, ja prou d'obeir, mano jo. Potser no aniré ni a França ni al mar, però sé que puc ser espectacular, si estic cometent l'error evident, és meu per aprendre, no, i totes les portes se m'obren, la llum del meu futur m'està il·luminant, és nova i fa por, però sóc valenta i sóc